el transvasament. No, aigua ens falta a tota Catalunya. A veure, un moment, ara farem una pausa. Silenci, senyor Sáez. No, és que... Ara farem una pausa dins de 2 minuts i li portaré aquesta aigua que vostè fa servir. No és una aigua normal. És una aigua normalíssima, per a mi. Bueno, per vostè sí. Clar, per vostè sí, però ja veu que a lo millor per vostè una cursa de braus no és art, no és bellesa, i per el telespectador sí. La majoria de la població, si es fa un referèndum, a Catalunya ja li asseguro jo que la cosa acaba... Deixi-m'ho dir a mi, que sóc el que porta les dades. Senyor Sáez, té un minut. Ai, perdó, senyor Segura. Tenia la paraula el senyor Juan Carlos. Con la venia, señoría. Sí, tiene usted la venia. Jo el que volia dir, i a les senyores primeres que han trucat, i molta gent que trucarà a partir d'ara, atacant la fiesta, aviam, hi ha un problema d'hipocresia amb aquesta societat. La gent no suporta quan maten a un animal públicament. En canvi, sí que suporten quan ho maten privadament. Però aquestes senyores que han trucat i les persones que trucaran ven menjant paté de tant en quant i ven menjant un xai o un pollastre. Tu saps com maten els xais als mataders? Saps com maten els pollastres? Amb una crueltat extrema, però clar, això la senyora aquesta no ho veu. Ella es menja el pollastre. Senyor Segura, senyor Tibo, fem una pausa. Un moment, sisplau. Gràcies, senyor Sáez. Gràcies. Alejandra, ara tornem. Farem una petita pausa. Tornarem dins de 4 minuts parlant avui aquí a l'Enfant Terrible del tema dels toros. Silenci. Silenci que us castigaré al final, Faig una petita pausa. Després de la pausa tornarem a parlar d'aquest tema amb les seves intervencions. Creieu que s'hauria de prohibir? És una festa de tradició espanyola, només els toros? És cultura? No és cultura? És tortura? No és tortura? Fem la pausa. Buenas noches desde Salamanca. Buenas noches, Carlos. ¿Qué tal? Bien, ¿y vosotros? Pues aquí estamos con una noche liados con los toros a ver si es... Me alegro mucho de que esté lloviendo. Sí, nosotros también nos alegramos mucho que llueva en Cataluña por fin. Porque aquí no llueve demasiado. ¿En Salamanca llueve mucho? Mucho, casi todos los días. Bueno, en Salamanca hay muy buenas corridas de toros, por Pues por eso he llamado, pero bueno, yo he vivido 25 años en Sabadell y mi familia vive allí. Y un día poniendo la televisión, pues me sale por satélite un canal y te veo a ti. Muy bien. Y te conocía de los franciscanos. Sí. Y digo, mira, Carlos. Y usted enganchada a Canal Catalá desde Salamanca, cosa que nos gusta y ahora queremos saber su opinión. Pues mire, yo estoy a favor de las corridas de toros. Vamos a ver, es que estamos hablando de toros bravos. Molt bona nit y gracias por trucar al Enfant Terrible. Té la paraula. Hola, buenas noches. Buenas noches. En primer lugar, quiero darle todo mi apoyo a Luis Corrales y darle las buenas noches a los demás, ¿no? Entonces yo quería dar mi punto de vista como padre de una corrida y creo que la gente que no entiende mucho de toros o que no sabe lo que son los toros, me gustaría pues que hiciesen una visita a una dehesa y viesen cómo viven y cómo los tratan y cómo se cuidan a ese animal, ¿no? Entonces yo estoy muy orgulloso que mi hija haya podido ser torera, porque es una profesión donde hay mucho respeto, donde se cuida mucho la juventud, que hoy día pues salen. Yo tengo otro hijo que no le gustan los toros, casi no le gustan, a veces vamos a la plaza y no, yo no voy, y mi hija ha sido torera, Luis Corrales lo sabe, que ha debutado con caballos en Barcelona, es catalana. Entonces yo no entiendo a esas personas que no saben casi de lo que hablan, porque realmente la fiesta de los toros es un sentimiento, no es dinero. Y como ese señor que está ahí, ese señor seguramente que come mucha carne y el otro también, porque entonces los toros son arte, son sentimiento, es la verdad de la vida. Cuando un torero está toreando, es de verdad, no hay ni mentira ni cartón, ahí es una cosa que no se puede explicar. Entonces hay que saber y hay que tener una opinión con conocimiento de causa. Muy bien, pues le agradezco su llamada, muchas gracias por esta reflexión, por su opinión. Y Alejandra tiene la palabra y después el nostre socióleg. Me gustaría comentarle algo al señor que acaba de llamar, y es que el hecho de que nosotros no conozcamos en profundidad la técnica de lo que se le clava, cómo se hace esto, haber visitado una dehesa, tal y cual, no justifica
que no podamos estar en contra de este sufrimiento que padece el animal dentro de la plaza de toros. Este señor seguramente nunca presenció en vivo una ablación de clítoris y sin embargo seguramente estará en contra. Yo nunca he visto cómo torturan en los campos de concentración, pero estoy en contra. Yo nunca he visto, exacto, y sin embargo estoy en contra. Aquí estamos hablando de otra cosa. De fet és al revés, de fet és al revés. És a dir, el que no es pot predicar és que és un acte de consum com qualsevol altre. Evidentment, si a mi no m'agrada el futbol, no vaig al futbol i no passa res. I als que els agradi el futbol, que continuïn practicant el futbol. El problema és que aquí es parteix de la base de que, bueno, nosaltres tenim el dret a muntar una correguda de braus, tenim el dret a matar i torturar un animal, i no es té el dret a torturar un animal. Jo no tinc el dret d'agafar un gos i muntar una escena, muntar un escenari, muntar un sacrifici de gossos i forrar-me amb l'espectacle derivat. Per tant, hi ha uns drets que s'arroguen que no són drets. Si en canvi hi ha dret, un moment, dels animals sensitius a no patir i a no ser sotmès a un tracte degradant, humiliant. El dret dels animals sensitius. Dret, convenció humana que hem donat als animals? Per què vostè no té dret de muntar aquest numeret amb els gossos? Perquè està prohibit per la llei. Ara, aquí vaig. No, és que jo vaig una mica més lluny. Però és que a qui m'interessa sobretot profunditzar és amb l'Alejandra. És que no hi ha drets naturals pels animals. No, senyor. No, senyor. Sí, el derecho a la vida, el derecho al respeto. Són drets que els donem. El dret és una ficció humana. No, son derechos que nosotros les quitamos, no que les damos. No. Los sujetos de drets... No, senyor. Una pregunta. El dolor gratuït creu que és natural? Per vostè és gratuït. Miri, aniré una mica més lluny. Si a mi, humà, conscient, racional, potser per vostè poc, però racional en tot cas, em proposen com model de vida aquest model animal, per mi, si jo creiés en la reencarnació, fos budista, jo ho tinc molt clar, toro de Lídia, però bueno, i si a sobre em pot matar el José Tomàs, hòstia, ja, perfecte. No, però com model de vida... Estic segur que em diu la veritat. Accepta en el moment en què entres a la plaça. Però és que l'altre animal... A partir de la primera estocada, canviaria vostè d'opinió. És que l'altre animal no mor. És que els animals no moren. Quina és la nostra relació dels homes amb els animals? No parlo de la mort, això és el que jo vull qüestionar. Parlo del dolor. És que entenc que és una aberració filosòfica i jurídica. La igualació de l'home i l'animal, per mi és una aberració jurídica i filosòfica. El dret a la tortura és una aberració. Es pot aplicar als humans. És increïble, eh? No, i als gats i als gossos... És que és increïble. És que és increïble. Bueno, però a veure, si és que està claríssim. Alejandra... Que no, és que no es pot torturar un animal, és que legalment no es tortura un animal. A veure, que vol deixar parlar el senyor Segura. A veure, deixeu parlar. No, un moment, sisplau, un moment. Escolteu-me, és que de veritat, és que me'n vaig. No, és que m'aniré, al final m'aniré. No, és que m'aniré de veritat. O sigui, ja estic intentant moderar. S'han entès perfectament. A casa saben el que diu vostè i el que diu vostè. Deixem parlar a l'altra gent. Si no, no es pot fer un programa de televisió. Anem al telèfon. Hola, ¿qué tal? Buena nit. Buenas noches, Carlos. Buenas noches, ¿su nombre? Jesús Martín. Muy bien. O Jaume. Ay, perdón. Sí, Jesús, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Pues bien, es un colaborador del Cataluña Opina. Tienes la palabra, Jesús. Estaba viendo el programa y no he podido evitar. No, lo de siempre, que es que con lo de los toros siempre están con la misma historia. O sea, me acabo de comer un par de huevos fritos con chorizo. O sea, las futuras crías de una especie junto con la mezcla de la carne de otra especie. Vamos a ver, eran anónimos, no les conocíamos. El toro es el único animal que muere con nombres y apellidos. Y si pelea por su vida, que es al único al que le dejamos pelear. Al resto de las especies que consumimos no dejamos pelear a ninguna. Esta es la única especie a la cual le concedemos el honor de pelear por su vida. Y encima muere con nombres y apellidos. Pero Jesús, aquí hay gente en el plató que dice que esto es un negocio. Por supuesto, toda actividad humana, si no hay negocio, no existe. Ya sabes, me conoces, sabes que soy un liberal, que creo absolutamente en la libre empresa, y sabes que si una cosa no es negocio, no existe. Muy bien, gracias Jesús por tu llamada. Señor Segura,